El sector de la restauració del Ripollès s'ha vist especialment afectat per les mesures anticòvid derivades de la sisena onada de contagis. L'inconvenient més notable és la limitació del 50% de l'aforament que afirmen que els impedeix mantenir-se sense suports externs. És per això que reivindiquen la responsabilitat del govern de la Generalitat com a òrgan emissor d'aquestes restriccions que posen en risc el seu funcionament. Ara ens hi trobem en la situació que ja esperàvem trobar-nos, que és, bueno, indignats, emprenyats i mal pagats, perquè encara estem a l'espera de que la Generalitat vulgui donar-nos un suport per a aquest agravi que s'ha fet del 50% i totes les mesures que hem d'adoptar. El panorama de l'hostaleria és inestable, amb alguns locals oberts per intentar salvar el negoci i d'altres tancats per evitar pèrdues. En aquest sentit, Barroso també destaca la situació d'obertura forçosa que han viscut alguns establiments. Molts locals s'han obert perquè també teníem una previsió de feina que no l'hem trobat al final i han tingut que obrir d'alguna manera obligadament per donar sortida a totes les matèries primeres que ja teníem magatzemades. Encara en termes de responsabilitat institucional, el representant del sector lamenta un tracte desigual entre els governs de les diferents comunitats autònomes i reitera la sensació d'abandonament que viu tant la restauració com l'oci nocturn. No hem defugit mai de prendre mesures, no hem defugit mai de la nostra responsabilitat i el que no entenem és que siguem la gallineta lletja que rep els pals constantment, no? El president de l'Associació d'Hostaleria aprecia el 70% d'ocupació que han registrat els serveis d'allotjament, però reivindica que s'han de poder complementar amb una bona oferta de restauració i oci nocturn.